La nostra filosofia, mira, primer de tot va començar que érem tres companys del poble, que vam deixar de jugar i ens vàrem posar herba al camp. I vàrem dir, ostres, seria una bona oportunitat per tornar a fer créixer el futbol al poble. I ens vam animar, ens vam anar engrescant, i un dia per l'altre vam dir, va, vinga, anem-hi. Ens vam fotre de cap. Vam anar parlant amb els jugadors del poble, va ser el primer que volíem intentar que molts jugadors del poble formessin part del club. Va agafar bastant, la veritat, vam tenir bastanta gent. I de la Junta també vam intentar tenir el màxim de gent possible a la Junta, que és maco que el poble compartim aquestes coses, no? A part de que ha donat molta vida al poble, feia un grapat d'anys que ja no hi havia futbol, i hem engrescat a moltíssima gent, gent que m'havia vingut a veure a mi quan jo era més petit, que jugava al camp del Fontcoberta, i ara hi tornen a ser, que és una cosa maca que volíem fer, i la cosa ha anat molt i molt bé. Una mica la filosofia és que jugui tothom, que es diverteixin, que s'ho passin bé, lògicament ens agrada guanyar, com a tothom, però les coses importants, que és aquesta, la de divertir-nos a passar-nos bé i jugar a futbol, és el que hem aconseguit. No, l'objectiu no és pujar a categoria, l'objectiu és com he començat, és passar-ho bé, disfrutar, que arribem a final de temporada i estem en zones d'ascens, després decidirem el que farem, però no és l'objectiu pujar a categoria. Mira, vam començar que el club estava a zero i hem anat fent cosetes, hem fet una mica vam fer el cagaburro, això ens dona uns ingressos, vàrem fer barraques de Banyoles, que també això ens dona molts ingressos i ens ajuda molt a aguantar durant tota la temporada. I tenim molts col·laboradors, que de fet posem cartells cada 15 dies, i tenim uns cartells del camp, més grandets, que tot això va sumant, i gràcies a aquesta gent podem sobreviure, la veritat. A l'equip segurament tenim uns 6-8 jugadors del poble, molts jugadors són de Banyoles, de pobles del costat, de Banyoles, de Porqueres, Camós, tot està una mica barrejat, però sí, la veritat és maco per tenir jugadors tots molt propers. A priori són favorits perquè nosaltres estem a dalt i ells estan a baix, però un derbi és un derbi, sempre es dona molt, amb un derbi és molt divertit jugar, amb moltes ganes, molta moral, i qui sap què va passar, però sí. Thank you.
Gol!
La veritat és que veníem aquí a lluitar, a intentar treure algun punt, sobretot algun punt, i al final, doncs, el fruit dels nervis dels dos equips, hem tingut una contra, l'hem aprofitat, jo sota pals he fet el que he pogut, ha donat resultat i al final hem aconseguit els 3 punts. Bueno, és el que s'ha de fer, no? Aquesta categoria és així, quan has estat a llocs que t'ensenyen el que pots aprendre, doncs aprens i donen resultat, i gràcies a això, doncs, guanyes mèrits i salves a l'equip i fas a guanyar equips que a vegades no tenen bons jugadors, però com a equip forma un bon equip i es pot fer punts. És un equip que s'ha fet nou, costa molt perquè hi ha jugadors que venen de jugar a Futbito, clar, el camp es fa molt gros per ells, clar, mica en mica l'equip s'ha anat formant, es va jugant la pilota i anem fent equip. Anem fent pinya i es van guanyant coses. Sí, bueno, jo per exemple, jo hi vaig entrenar, soc un dels que hi va entrenar, però sí, hi ha jugadors que tenen l'oportunitat d'anar a entrenar, el primer equip està pendent d'això, de fer l'equip, i un cop ja tinguem equip, que l'equip sigui unit i tot, doncs poder fer pujar jugadors. Sí, la veritat és que sí, que ha vingut molta, molta afició i no esperava tant. Estava jo ja allà sota els pals amb l'afició que hi havia, estava supernerviós. I sí, sí, tenia família, tenia amics, pares, tot. I ja sé, bueno, veure el camp així i guanyar, i bueno, molt, molt gran. Com dius bé, un final bastant cruel. Crec que, bueno, la primera part no hem estat al nivell que ens tocava estar, suposo que una mica la inactivitat de 3 setmanes sense jugar, però bueno, no és cap excusa perquè tant com nosaltres com els altres. La segona part sí que hem mostrat la nostra cara, crec que hem sigut molt dominadors i creiem que l'empat no era del tot just i la derrota ja, bueno, el futbol és així i no ens queda res més. Sí, com bé dius, a la segona part sí que s'ha notat un canvi de xip, hem sortit molt posats, amb una pressió alta, ha arribat el gol bastant aviat i bueno, llavors érem dominadors clars, potser ens faltava una mica de profunditat, teníem la sensació que com que quedaven tants de minuts el gol ja arribaria i bueno, ho hem anat intentant, hem tingut 3-4 ocasions crec que molt clares, el seu porter ha estat molt bé i al final, doncs, bueno, en un contraatac gairebé l'única ocasió que han passat al mig del camp, l'han entrenat molt bé, han aconseguit un gran gol i els punts s'han quedat a casa. Sí, està clar que si vols estar a la part alta amb els equips de baix t'has d'intentar importar la victòria, però també quan jugues un derbi, nosaltres som l'equip de la comarca que estem a dalt, la gent ens té ganes, és un partit que esperen, i dels 4 derbis que tenim cap és fàcil i bueno, avui s'ha demostrat i ens ha de servir per dissabte posar-nos les piles des del principi i intentar treure el derbi. Bé, ara està clar que amb el bo que té el club, que som un gran grup, ens queda 2 dies perquè el grup es torni a unir, es torni a animar i bueno, tingui unes ganes importants dissabte de treure's l'espina que avui ens han clavat i intentar fer un gran partit i emportar-te al Serenyà, que no serà fàcil.